Jo soc l'Irene Visa, soc l'artista que han convidat a fer aquest projecte aquí al Museu de la Mediterrània. Aquest projecte surt d'un encàrrec que em va fer la Rita, de Cultura Rizoma, dintre un cicle que es diu Desplaçaments, i on se'm convidava a fer qualsevol intervenció al museu que tingués a veure amb el contingut del museu o amb els diferents tipus de fons que hi ha al museu. Llavors, jo tenia tota la llibertat per mirar tot el contingut, des del que s'exposa fins, i això per mi és el més divertit, tot el que hi ha en els fons de recerca i en els fons de documentació. Els fons de recerca i de documentació són unes sales que hi ha en el museu en el que hi ha coses que encara la gent no pot veure o que pel volum de materials que hi ha es van dosificant perquè la gent els vegi com emmarcats dintre un context. Jo vaig poder entrar i fer el que volgués amb tota aquesta quantitat de documentació que Torroella genera. En el meu cas, jo em vaig interessar molt pel fons fotogràfic. El fons fotogràfic són una sèrie de fotos en paper, però també fotos digitalitzades, que deixen els veïns de Torroella i que consideren que aquí estaran millor, que es guardaran i que són fotos que potser tenen algun tipus d'interès per les generacions futures i també com per explicar el que és el poble. Jo soc de Banyoles, visc a Barcelona, però vaig néixer i créixer a Banyoles i Torroella ho coneixia molt poquet. Llavors, per mi, obrir aquests àlbums i veure el que era Torroella des de l'òptica dels seus veïns em va semblar una manera increïble de tornar una mica com aquesta pilota que em llançava al Museu de la Mediterrània, tornar-ho com al seu terreny. Llavors vaig mirar 13.000 fotografies que estan en uns llibres blaus en el fons de documentació i em vaig fer una idea del que volien la gent de Torroella que fos Torroella. I em vaig adonar que hi havia coses increïbles i coses que no em semblava que fossin fruit d'un interès precisament històric, sinó fruit que en el dia a dia hi ha coses que a la gent del poble els hi fan molta gràcia i que creuen que han de ser recordades. Per exemple, la neu a Torroella. Me'n vaig adonar que hi havia moltíssimes fotos de neu i si tenim en compte que és un arxiu d'un poble en el que gairebé no neva, era curiós pensar que quedaria documentada una Torroella nevada molt més que una Torroella en un dia de sol. També em vaig trobar moltes fotos de cavalgates, fotos de veïns, fotos de festes de l'estiu i amb tot això vaig intentar fer una composició del que per mi era Torroella. Aquestes fotos que presento aquí estan agrupades en 4 blocs. El primer és una Torroella fantàstica que els meus ulls, o la manera que jo he tingut de pensar-hi, té a veure amb actes quasi màgics o d'un tipus fantasiós, com són les cavalgates de Reis, però potser també Carnaval o una persona que mira un lloc estrany, hi ha una atmosfera com de fantasia. En el segon bloc surten retrats sobretot de gent, com la gent de Torroella fent coses molt diferents. I el tercer bloc, és un bloc on intento ajuntar espais. Totes aquestes fotos que conformen aquests 3 blocs no pretenen ser descriptives, sinó generar una espècie d'atmosfera per conjunt, diguéssim. I després hi ha una altra sala on hi ha el quart i últim bloc, que són aquestes fotos de neu que he trobat i que empaperen una paret principal de la segona sala. Quan em vaig plantejar de fer aquesta exposició, tenia al cap 3 referents o 3 idees que m'agradaria explicar perquè sento que ajuden a entendre el projecte. El primer és l'ofici del meu pare. El meu pare és fotògraf i sempre ha revelat els carrets de tota la gent de Banyoles, quan hi havia carrets, i ara ha imprès les fotos digitals dels veïns de Banyoles. I el meu pare, a les seves mans, ha tingut la vida de tots els veïns i segurament aquestes fotos no són les que teòricament pensem que s'han de conservar, però sí que són les més definitòries del que és la vida d'una societat.
Per tant, quan em vaig plantejar fer aquest projecte, de seguida em va semblar que hi havia alguna cosa bonic en un homenatge a l'ofici del meu pare. En segon lloc, en el nom, en aquest A on anirem el diumenge, que és un grafiti que hi ha en una de les fotos, també hi veia una ressonància amb una exposició que em va agradar molt, que es deia Diumenge, de l'Oriol Vilanova, on ell ensenyava unes postals que comprava en mercats de segona mà. I aquest enllaç amb l'expo de l'Oriol també em semblava molt bonic. I en tercer lloc, vaig pensar també que era una espècie de tribut a l'exposició Family of Man, que és una exposició que es va fer l'any 55 al MoMA, i on el seu comissari, que es deia Edward Station, volia fer una exposició de la humanitat. I va convidar 270 fotògrafs a portar fotos que ells consideressin que definien el que era la humanitat. I això va generar una exposició enorme de 500 fotografies sobre l'home, no? Sobre l'home que en aquell moment definia home i dona. I finalment també em va semblar que aquesta exposició podia servir per aquest arxiu que hi ha en el fons de documentació, que és un arxiu incomplet perquè hi ha moltes fotografies que no se sap de qui són o no se sap qui surt. Em semblava també un exercici bonic de tota la gent que passi durant aquests 2 mesos per l'exposició, que pogués dir, doncs mira, aquesta era la meva tia, o aquesta sóc jo de petita, o aquesta fotografia l'he fet jo, i així intentar completar aquest arxiu, que en el fons és el llegat que els propis habitants de Torroella volen deixar a Torroella, i em sembla bonic conservar-ho.